coevolució. Als països del tercer món, també anomenats països del sud, molts nens i nenes es veuen obligats a treballar i deixar l'escola perquè la família necessita diners per poder viure. I això és un peix que es mossega la cua, perquè com menys formació es té, menys possibilitats de millorar les condicions de vida. Un altre problema de l'educació al sud és que molts mestres ni estan ben formats ni estan ben pagats. Per tant, fan classes de poca qualitat i sovint no van a treballar perquè necessiten fer altres feines per compensar la seva economia. A part d'això, les instal·lacions acostumen a estar molt deteriorades i molt mancades de material. Yermatun kakai, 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 kakai.